ara deixem els dracs, hem deixat els dracs i ho fem per parlar de bàsquet i per parlar del Joventut, un Joventut que tenia un repte difícil aquest cap de setmana, que era jugar a la pista del Futbol Club Barcelona. Per parlar-ne, com sempre, amb en Xavi Ballesteros. Xavi. Molt bona nit, Toni. Molt bona nit. Tenim aquest proper espai de l'esport. Un partit que ens deixa bon partit, però sense opcions del Joventut, tot i que no va ser un mal partit. Sí, va tornar-se a repetir una cosa que subratllarem perquè és important, que és que la penya dona la cara, allò de morir con les botes puestes. Doncs va ser això, no? Conscients de que el Fiat Joventut tenia un partit complicadíssim, que portava una mala dinàmica, portava 4 derrotes seguides i no va tenir opció perquè, tot i que va competir, el Barça sempre va tenir el partit sota control. Anem a veure la crònica del partit, anem a veure les imatges d'aquest partit de la Lliga CB. I d'entrada semblava que el Joventut podria donar la sorpresa i repetir el que va fer l'any passat, perquè el conjunt verd i negre va agafar un parcial de 2-7 només començar el partit, amb bones accions. Aquí veiem un bloqueig i continuació per Miralles. La penya dominava, però al segon quart va entrar Pau Ribas, també a Brines, i juntament amb Samuels van fer un autèntic recital. El descans del conjunt verd i negre se'n va anar de 10 punts a sota, i a partir d'aquí començar a remar, a anar a remolc. Veiem aquí el domini de Samuels en el joc interior, en parlarem després, però està clar que la penya va tenir moltes mancances en molts moments. El descans 42-32, i a la segona meitat va començar el Barça llançadíssim. Amb un triple de Navarro es va posar 18 punts amunt, i a partir d'aquí va ser un voler i no poder, la impotència aquella de l'equip inferior, com és el cas del conjunt verd i negre. Accions puntuals com el 2-1 de Vidal o aquest 2-1 d'un Brandon Paul desconegut, molt desencertat, i a dins la pintura absolutament res a fer. El conjunt verd i negre va reanèixer una miqueta gràcies a 5 triples consecutius, sense error. Així, tot i així, Toni, en un partit normal fa 5 triples seguits sense error i et poses per davant. Doncs va fer 5 triples seguits i es va posar 10 punts. Per tant, Tomic va continuar fent molta feina i al final, tot i que la penya ho va intentar, no hi va haver cap opció. No és un senyal d'identitat, mai ens serem de lluitar, de competir. És el camí, no? S'ha de seguir. Sabíem que també era un partit molt difícil, però bueno, crec que hem donat la cara, que hem competit fins al final, és la línia. Dimarts ens ve un partit molt important a casa, hem estat tots a tope i crec que ho aconseguirem. El que passa és que no ens conformamos con dar la cara i luchar hasta el final. No, esto no nos vale, estamos tocados, pero porque queremos ganar partidos. Creo que tenemos buenos jugadores para ganar partidos, que llevamos una mala racha, pero lo vamos a levantar. Hemos hecho una buena segunda parte, en mi opinión. El martes tenemos un partido importantísimo en casa contra Andorra que no podemos perdonar, así que se acaba de terminar el partido hace 5 minutos, así que hay que borrarlo y mañana entrenar y preparar el partido contra Andorra, que es una final para nosotros. I ara anem a veure els resultats d'aquesta jornada número 11 de la Lliga CB. El Real Madrid, que pràcticament va anotar els 100 punts davant de l'Andorra, i el Barcelona, que va doblegar el Fiat Joventut. El bàsquet Sevilla, que no va poder fer res a la pista del Baskonia, i l'Estudiantes, atenció, va superar el Bilbao de 6 punts. L'Obradoiro, el Fuenlabrada, perdó, va guanyar a casa l'Obradoiro, i el València Bàsquet va superar el Manresa. Gran Canària, 75, davant d'un Múrcia, que a casa va anotar 71 punts. El Guipúzcoa, que va sumar la primera victòria de temporada davant del Tenerife, i atenció perquè també hi va haver victòria del CAI de Saragossa davant de l'Unicaja. Moltes victòries a la zona baixa de la taula que deixen la següent classificació. El València és líder, encara invicta, 11 victòries en 11 jornades, amb 10 partits guanyats, Real Madrid i Futbol Club Barcelona, i per darrere el Baskonia. Balanç de 7-4 pel Gran Canària, i atenció perquè venen molts equips amb un balanç de 5 victòries i 6 derrotes. Es tracta de l'Unicaja, de l'Obradoiro, del Fiat Joventut, també del Bilbao Bàsquet, que ara mateix és 9è a la classificació, del Fuenlabrada. El Fuenlabrada, l'Andorra i el Manresa, amb aquest balanç de 5-6, 4 victòries per Tenerife, Múrcia i Sevilla, 3 pel Saragossa, 2 per l'Estudiantes i 1 pel Guipúzcoa. Xavi, dèiem, una jornada que els equips de baix han sumat amb pistes molt estranyes. I sort d'això, perquè d'aquesta manera el Fiat Joventut ha perdut el Bilbao, que arriba al directe, el Manresa, l'Andorra, l'Unicaja, això li dona vida en aquesta lluita per la Copa. Recordem que només hi ha una plaça, podríem dir, perquè l'Obradoiro és l'equip anfitrió i està classificat, però el Guipúzcoa, recordem, primera victòria i d'aquesta manera evita ser l'equip que fa pitjor inici de la història.
Molt bé, i el que sí que és veritat és que el Joventut amb aquesta derrota n'encadena ja 5 de partits sense guanyar. Sí, mala dinàmica, però no mala actitud. I això vol dir doncs, que la penya està fent coses molt ben fetes. No hi ha hagut cap dels 5 partits que ha perdut que ho hagi fet de forma aclaparadora, que hagi perdut de pallissa. I a més, com estem veient les imatges, un dels partits va ser contra el Madrid, un altre va ser contra l'Unicaja. Estem parlant de dos rivals d'Eurolliga, igual que contra el Barça. Per tant, els tres rivals d'Eurolliga, més la pista de l'Obradoiro, que és una pista força complicada, i a la pista del Sevilla, on tant a Sevilla com a Santiago de Compostela, la penya va tenir el partit de la butxaca i el va deixar escapar. Per tant, 5 derrotes consecutives, no havia passat mai fins ara en l'etapa de Salva Maldonado com a entrenador, tampoc no havia passat mai fins ara que comencés amb un 5-1 com havia començat. Anem a parlar ara del partit davant del Futbol Club Barcelona, perquè hem de destacar, evidentment, que el joc interior del Barça torna a ser dominant, o és dominant davant del Joventut, amb un Tomic al primer quart excepcional, un Tomic al final que acaba decidint, però on la resta de recanvis també juguen un paper important. Sí, realment és un equip, el del Barça, que no el descobrirem ara, té 14 jugadors, cada partit n'han de deixar dos fora de la convocatòria. Va començar amb Tomic, va acabar el primer quart amb 10 de valoració fent un bon partit, després li va agafar el relleu Samuels i veurem moltes de les accions on realment les dificultats per aconseguir anotar eren increïbles. Aquí veurem Miralles fins a 3 ocasions intentant fer un bàsquet. No? Intimida molt els centímetres de Tomic, intimida molt la força i la corpulència de Samuels. Entre els dos jugadors, Toni, van fer 28 punts, entre els dos 5 del Barça, entre els dos 5 de la penya, 7 punts Miralles, 0 punts Drame. Si tens un 5 que fa 0 punts, un rebot, és molt complicat poder competir com un equip contra el Barça. I el que és complicat també és quan els recanvis que van sortint de banqueta, Xavi, són excepcionals, com és el cas de l'ex verdinegre de Pau Ribas, que torna una vegada més a signar un partidàs en Lliga, ACB, i reivindicant-se com un jugador clau en aquesta categoria. Sí, un Pau Ribas que va viure un partit, podríem dir que especial, perquè era la primera vegada que jugava contra la penya amb la samarreta del Barça, una situació que històricament ell havia viscut moltes vegades, tant en categoria infantil, cadet, júnior, fins i tot mal vinculat amb el Prat, i en canvi ara doncs, va viure aquesta situació. Serà diferent, evidentment, quan jugui a Badalona, un Pau Ribas que en el primer temps va fer-ho tot, tots els punts que va fer i tota la valoració va fer en la primera meitat. És un jugador, un puntal, un referent, i per això està la selecció espanyola, a més amb galons, perquè en molts moments, Toni, el vam veure sent l'amo i senyor de l'equip. Bueno, els 40 minuts per mi són sempre els mateixos, defensar la meva samarreta amb el millor que pugui, i a partir d'ara doncs, que els hi vagi bé en els següents partits que quedin, que guanyin els màxims partits possibles, però jo crec que nosaltres estem fent una gran feina, avui ha sigut un bon partit, hem recuperat una mica nostres sensacions, hem pogut rotar, tothom ha estat bé i és el camí a seguir. Xavi, ara no hi ha descans, perquè la jornada de Lliga ACB, la següent és ja. Això de l'ACB realment s'està tornant bojos, perquè demà mateix en el Palau Olímpic, partidàs, increïble. Recordem que hi ha molts nens que ja tenen l'escola només al matí, per tant, a 8:15, amb un partit d'ACB a mitja tarda contra l'Andorra, un rival que ja es va trobar a les semifinals de la Lliga Catalana. Aquí veiem imatges. Llavors els andorrans van guanyar, i està clar que amb tants equips amb aquestes 5 victòries, guanyar dona un punt més. Sí que és veritat que hi ha molts equips amb les mateixes victòries i només una plaça per la Copa, però està clar que seria important per tallar aquesta mala dinàmica que porta de resultats i sobretot per mantenir les il·lusions de cara a aquest tram final de la primera volta. Això és pel que fa referència a la següent jornada i no d'aquesta passada, sinó de fa dues. Recordem que vam parlar aquí, Xavi, d'aquell rècord de triples que va aconseguir el Joventut, 20 triples anotats, igualant el rècord que tenia la penya i també el Barcelona. Doncs nosaltres ho hem volgut celebrar envoltant tots aquests triples amb música. You
ahora nosotros dejamos los parquets y nos anem a la sala de premsa, Xavi, para ver una presentación de un libro. Sí, una presentación de un libro de una persona que se sentía en esta sala de premsa del Palau com a peix en l'aigua, perquè ha estat durant 19 temporades en el conjunt verd i negre fent de cap de premsa. Aquí el veiem al mig de la imatge, al costat de Julián Felipo. Es posava les mans al cap Miquel Àngel Forniés. En Miqui, al·lucinant, va presentar el seu llibre, Memòries vivides, i com pots comprovar, Toni, hi havia més gent que el dia que es va acomiadar Ricky, Rudy o la retirada de Jordi Villacampa. Molta gent de la família del bàsquet en aquest llibre que es pot aconseguir. A l'Abacus i al Full, també es pot per internet, per tant, la gent que ho vulgui, 300 pàgines d'anècdotes de Miquel Àngel Forniés i també fotografies del Miqui. És un recull de les meves vivències, de tots els anys de la meva vida, perquè no només són de bàsquet, ja que vaig viure 15 anys a 15 mesos d'Argèlia, vaig estar a Madrid, i de tots els campionats, mundials, Jocs Olímpics, els viatges, primers viatges a la NBA. És un recull de les meves, com diu el títol, Memòries viscudes, que faig un retrat de tot el que he viscut, amb totes les anècdotes, amb tots els noms de les persones que m'he trobat, i per mi representa pues, la culminació, no? És a dir, amb 63 anys, fer un llibre de la teva vida, de 303 pàgines i 60 fotos en color blanc i negre, en les quals surten amics, pues, per mi és una màxima satisfacció. I ara veiem els resultats de la jornada en les altres categories del bàsquet de la nostra ciutat. A la Copa Catalunya, una jornada més, només el Sant Josep aconsegueix la victòria, ho fa davant de la Seu davant dels Cedis de la Seu d'Urgell. La Minguella, en canvi, cau a casa davant del Castellà després de dues pròrrogues i el Círcul també cau a la Plana davant del Boet Mataró. A la primera catalana masculina, el Badalonès, que es col·loca segon a la classificació després de guanyar el CBT, i a la primera catalana femenina, el Sant Andreu també aconsegueix la victòria, també es catapulta fins a la zona alta de la classificació, va doblegar el Boet Mataró 53-47. I Xavi, sense temps a descansar, demà, doncs, demà bàsquet, nou partit. El Palau Olímpic, aquest partit és entre el Fiat Joventut i l'Andorra. No us ho perdeu, valdrà la pena. Molt bé, Xavi, que vagi molt bé. Molt bona nit, bon any. Igualment, fins l'any que ve. Nosaltres el que fem és girar la pàgina, ens n'anem cap al futbol.